Un cop dintre de l'ECAP, a la llista de visitas, entrem a la història clínica del malalt. En aquest cas, intentarem enregistrar el grau de severitat de la insuficiència cardíaca. Entrem a la intel·ligència activa. Si el malalt té el diagnòstic, veiem que s'activa la guia de pràctica clínica d'insuficiència cardíaca. Amb el mateix full d'intel·ligència activa, a la part de sota, hi ha una actuació que es diu avaluació d'insuficiència cardíaca. Obrim l'actuació i s'obre una nova finestra en la qual podem enregistrar la classificació de la capacitat funcional de la insuficiència cardíaca. Cliquem dues vegades, seleccionem el grau de severitat que correspon amb el malalt, acceptem i guardem. Hi ha una altra via per enregistrar el grau de severitat, que és anar en altres fulls. Busquem a la llista el full d'insuficiència cardíaca i aquí de nou trobem la variable classificació de la capacitat funcional d'insuficiència cardíaca. Igual que abans, cliquem dues vegades, acceptem el grau de severitat i guardem. L'altra malaltia que tenim que enregistrar el grau de severitat seria la malaltia pulmonar obstructiva crònica. De nou entrem a la intel·ligència activa. Veiem que també hi ha una guia de pràctica clínica de malaltia pulmonar obstructiva crònica. I amb el full d'intel·ligència activa a la part de sota trobarem avaluació malaltia pulmonar obstructiva crònica. Cliquem i en la nova finestra que s'obre trobem la variable grau de severitat del MEPOC. Fem doble clic, triem el grau de severitat que correspongui al malalt en qüestió, acceptem i guardem. Igual que en la insuficiència cardíaca, podem anar a altres fulls, busquem el full de malaltia pulmonar obstructiva crònica i a la primera fila trobem el grau de severitat del MEPOC. Doble clic, triem el grau de severitat, acceptem i guardem. L'altra patologia que tenim que enregistrar el grau de severitat seria l'asma. En el cas de l'asma tindrem que diferenciar amb adults i nens. En el cas dels adults, entrem a la història del malalt asmàtic. Ens anem també a la intel·ligència activa, però en aquest cas veiem que en el cas de l'asma de l'adult només tenim seguiment i al full de la intel·ligència activa no hi és la variable del grau de severitat. Llavors, el més fàcil seria anar a altres fulls i buscar al final de tot un full que es diu variables bàsiques per la guia de pràctica clínica de l'asma. Acceptem i llavors amb la primera fila veiem que hi ha el grau de severitat de l'asma. Com sempre, doble clic, triem el grau de severitat, acceptem i guardem. Sortim, ara farem el mateix amb un nen, entrem a la història clínica, anem a la intel·ligència activa, veiem que en aquest cas sí que hi ha una guia de pràctica clínica i amb el full de la intel·ligència activa trobem la variable grau de severitat de l'asma. Com sempre, doble clic, triem el grau de severitat, acceptem i guardem. En aquest cas també podríem anar a altres fulls, encara que és una mica més complicat. Busquem el mateix full davant, variables bàsiques per guies de pràctica clínica de l'asma, acceptem i tornem a trobar el grau de severitat de l'asma. El mateix de sempre, doble clic, triem el grau de severitat, acceptem i guardem.